Bé, això va ser a finals de la tardor del 1993. El 1993 va ser un any molt dur a la meva ciutat. Llavors, a més del conflicte amb l'exèrcit serbi, va aparèixer també el conflicte amb Croàcia, amb el Consell Croat de Defensa, que també estava estacionat a Savidovici i als pobles del voltant, a Maglaj, a Zepče. L'atac, o diguem-ne el conflicte, va començar, crec, el 24 de juny del 1993. I a aquests se'ls van afegir també les forces sèrbies procedents de la zona de Teslić. Van arribar tancs i un altre cop ens van encerclar i van bombardejar durament la ciutat i les línies. Nosaltres vam establir noves línies defensives, estàvem més escampats i les últimes línies de defensa quedaven a potser 700 metres del centre de la ciutat. I durant la resta de la primavera i tot l'estiu es van produir combats molt intensos, fins aproximadament finals de setembre. Després la situació es va calmar una mica i van començar a haver-hi converses sobre alguns plans de pau. Hi havia treves de 3, 4, 5 dies i després els combats tornaven a esclatar. Va morir molta gent, eren combats molt durs. I crec que cap a finals de novembre hi va haver una mena de treva. Recordo que les fulles ja havien caigut, que era plena tardor, però encara no havia nevat, i durant uns quants dies, a la línia del front, tot estava força tranquil. Ningú disparava, ni nosaltres ni ells. No teníem cigarrets, i jo sóc un fumador empadreït. Llavors ja tenia uns 20 anys, però ja tenia aquestes crisis. A l'horitzó, a uns 100 o 150 metres de nosaltres, va aparèixer un home. Crec que era un soldat. Vèiem que portava un fusell i uniforme, i jo no sabia si havia de xiular o no. Amb mi hi havia un company, Nejat. Li vaig dir, Neja, va, xiula. I quan ell va xiular, l'altre es va aturar. Li vam preguntar, tens cigarrets? Va dir que sí, i li vam dir, ens en donaries? I ell va respondre, sí, però veniu a encendre'ls aquí. Ara ja no recordo si ens vam acostar tots dos o només jo. El que sí recordo és que vaig arribar fins a aquell home i recordo clarament uns cigarrets blaus Rollheil. Me'n va oferir. Em vam agafar jo i també el Neja i vam encendre els cigarrets i ens vam presentar. Ell era Mlađo, que era de Kakanj. Havia intentat marxar de Bòsnia cap a l'estranger, però el van aturar a Bosanski Brod i allà el van mobilitzar, i aquella unitat de Bosanski Brod va ser enviada a Savidovici, on jo era. I així ens vam conèixer. Ens vam asseure una mica i vam conversar. En realitat no parlàvem gens de la guerra, sinó d'on havia estat cadascú i quins plans tenia. Va ser una conversa més aviat suau, tranquil·la, i vam dir que ens tornaríem a veure. Així que, sempre que teníem ocasió, xiulàvem. Hi ha el Mlađo? Ets tu, Amer? Ets tu, Neja? I ens trobàvem. Per a mi, això va significar la desmitificació de l'enemic. Fins aleshores, jo me'ls imaginava com aquells de qui m'havia oblidat abans de dir el nom, els Arkanovchi, que eren a Zvornik. Me'ls imaginava com éssers estranys, no sé, amb aspecte monstruós, potser encaputxats, amb barba, tacats de sang. Tenia aquell estereotip del Chetnik de la Segona Guerra Mundial, gorra amb cocarda, bandolera. Però aquest noi s'assemblava a mi. L'única diferència era l'emblema. Ell portava el tricolor, jo portava els lliris. I allà ja vaig entendre que, malgrat tot, podíem parlar amb normalitat. Després d'això, ho vam repetir unes quantes vegades més. Venia més gent i vam començar a trobar-nos fins i tot en petits grups. Teníem un acord, no portar armes i no parlar de temes difícils. Un cop, un jove va començar a provocar, dient, nosaltres us conquerirem. Però un home més gran el va fer fora i li va dir, Vasia, calma't. Quan siguis més intel·ligent, torna. En aquella època, realment hi havia un diàleg entre enemics. També hi va haver moments en què algú intentava aprofitar-se'n, contrabandejar coses, passar gent d'un costat a l'altre a canvi de diners.
Hi va haver fins i tot intents de subornar algunes unitats locals que vigilaven la línia amb cartrons de cigarrets o altres mercaderies a canvi d'abandonar posicions. Tot això també existia al costat brut, però jo no em vaig veure involucrat en aquest tipus de situacions. Jo tenia aquell petit grup de persones que veien gust. De vegades els comprava unes quantes capses de cigarrets per a mi, me les portaven, però mai no vaig fer negoci amb això. I em va quedar al cap la sensació que, tard o d'hora, arribaria un temps en què podríem tornar a parlar amb normalitat. Molt aviat, aquella treva es va acabar. Van tornar els trets. Després hi va haver un altre període de calma, cap a l'abril, amb la signatura de l'acord de Washington, que va posar fi al conflicte entre l'HVO i l'exèrcit de Bòsnia i Hercegovina, entre croats i bosnians. Els serbis també van marxar d'allà, perquè es va crear la federació entre croats i bosnians, i de nou els serbis van passar a ser l'enemic comú. El nostre comandament, el lideratge polític, els va donar un ultimàtum, van recollir les seves coses i van abandonar aquelles posicions. Quan va sortir l'últim tanc de la meva ciutat, de la meva terra, van decidir que ja no calia mantenir aquell setge. I així va començar aquesta història, aquest encontre, que jo vaig anomenar així i sobre el qual sempre dic que aquells cigarrets, d'alguna manera, em van allargar la vida, perquè no es va disparar ni un sol tret.